Capitán América. Qui és? És un home d'Amèrica que van utilitzar per un experiment i el van convertir en un superhéroe. Els seus superpoders: té molta agilitat, és molt ràpid, té molta força i és molt intel·ligent. La seva força el pot levantar un camió molt... El pot levantar tan alt que el podria estampar amb un tren. També pot córrer molt ràpid amb el seu tratge perquè el seu tratge és molt elàstic i el permet córrer molt més. També té un escut que el protegeix de les bales, dels canyons, de tot, perquè està fet d'una acero d'altre planeta. I el Capitán Amèrica de vegades també es pot matar amb la seva moto, perquè correria molt ràpid. Té uns guants que li permeten per tocar el barro, tocar la lava, tocar les bales i no li pot fer ningú mal més. I els malos, quan volen apoderar-se d'ell, que volen apoderar-se del seu poder, li volen portar el seu escut, però ell és molt intel·ligent i corregueix molt ràpid i les pega quan no ho esperen. També té una màscara que no li poden veure la identitat per a que no saben qui és i després no atacar-lo. També salta molt junt. Pot saltar d'aquí fins a l'edifici de l'Ajuntament. Pot fer moltes volteretes i també pot fer classes de superforça. Pot sacar els músculs com ell vulgui. Si saca molt els músculs, se li rompeix el seu tratge i també se fa una bèstia. També pot pegar-li amb el seu escut i llançar-lo com un bumerang. Pot pesar el seu escut per lo poc que pareix que pesa molt. I el Capitán Amèrica nunca se rendeix. També quan es quita el seu tratge, també no sap qui és el Capitán Amèrica, perquè de vegades li quiten els seus poders i de vegades se'ls tornen a posar. I també, com salta tan alt, pareix que vola. I és molt intel·ligent. La seva intel·ligència és 95% i la seva actitud sempre està un poquet més seri que els demés. I també que és el segon o tercer superhéroe que va crear-se en l'època antigua. Que també el tratge també li permet
fer més coses i també li permet estirar-se més. També té una moto que li serveix per a encontrar la base dels malvats i estampar la moto ante els villans.